Avui fem un recorregut per la Terra Alta i el Baix Ebre. Comencem a Roquetes, amb una excursió apta per tothom pel Parc Natural dels Ports. I el que fem avui és una activitat molt, molt corrent aquí als ports, sobretot per als amants de l'excursionisme, que és l'itinerari de la Barcina. Pues són itineraris que difícilment no us podrem perdre. No hi ha molta dificultat a l'hora de fer-los i estan validats. Anem a conèixer una de les parts més escarpades d'aquí dels ports. És una roca calcària que l'aigua la desgasta, la dissol i forma aquestes formes tan, tan capritxoses. És un massís enorme, són 80.000 hectàrees. Si no el coneixeu, el millor és que no sortíssiu dels itineraris familiars.